del Llevant i més concretament del tècnic. En l'entrenament d'ahir les càmeres foren testimoni del monumental cabreig de l'entrenador quan els jugadors no feren el que tocava. Tot i que només estem en la tercera jornada, al Llevant la pressió sempre és màxima. Bromes amb Abel, les justes. Intensitat pot ser demanada pel Resino amb la tremenda esbroncada tota la plantilla a l'entrenament d'Aire Bunyol. I és que en només 2 jornades de Lliga hi ha qui situa Abel fora d'Orriol si no hi ha resultats positius, però el vestidor té clar quin és el principal problema. Hay un dato que está ahí, ¿no? Que no hemos hecho todavía ningún gol, ¿no? En ataque tenemos que mejorar todos, pero bueno, para eso estamos entrenando, ¿no? Precisament sota Arbelatxe, un dels encarregats enguany de pal·liar la situació golejadora, aterrava a ir a Manises. El davanter georgià estarà 2 mesos cau en la seva recuperació, que començava a ir a la ciutat esportiva. Tot això, el vestidor sembla estar d'allò més tranquil. Y presión ninguna. El vestuario está tranquilo, con muchas ganas, con mucha confianza y empezar a sumar ya el domingo 3 puntos contra el Racing, que va a ser un rival directo, pues por la permanencia, ¿no? Amb pressió sense el ben cert és que el Llevant no pot relaxar-se gens ni miqueta si vol pujar a lo més alt.